Sokai y tú, y aquí os porto un unboxing super molongui del Pitupaz Traveler. Pitupaz, ojo. No com la merda que està fent el Rockstar, que no val per res. Important, Jo tinc les mans de plàstic, però vosaltres, com que us esteu tocant tot el dia, poseu-vos guants, que sou uns marranos, i ho embroteu tot. Home, ja. I, bueno, com ja veieu, és una edició especial superxula, i ara la vaig a procedir a obrir amb molta delicadesa. A veure, ojo, que agafo el... I, un moment, que això pesa, hòstia. A veure, així com si fos un servei, amb delicadesa,